Bé, això és un galó que entra, no sempre així a plaça, amb mena de presentació. Anem a fer, en primer, una sardana normal de gener, després farem una part que tothom, els que vulgueu ballar, pugueu ballar. Ara anem a fer les dues anelles. Vinga, els PTDs, a la banda que hi ha d'allà dalt, i la xerinona aquí baix.